You glow and I'll be okay. I can dream the rest away. It's just a little touch of fate. It'll be okay. Ens hem apropat fins a CAP i Hospital General de Catalunya per conèixer l'àrea quirúrgica de la mà dels seus professionals. Em dic Àngel García, sóc cirurgià i sóc el coordinador del bloc quirúrgic de l'Hospital General de Catalunya. És un bloc que disposa de 6 quiròfans operatius, sense comptar tota l'àrea obstètrica, que està a banda, i sense comptar la petita cirurgia, o també anomenada cirurgia menor, que també ho fem amb un bloc a banda. Aquí fem cirurgia des de la cirurgia que podríem dir habitual, la cirurgia d'alta complexitat. Operem al voltant de 9.000 pacients a l'any en aquest bloc quirúrgic. Si comptéssim l'activitat també del bloc obstètric i de la petita cirurgia, la quantitat d'actes quirúrgics que duem a terme en un any en aquest centre s'acosta, ultrapassa una miqueta els 22.000 intervencions quirúrgiques. I tenim cirurgies cardíaques, cirurgies de neurocirurgia, cirurgies vasculars, traumatològiques, generals, urològiques, ginecològiques, pediàtriques, etc. Soc la cap d'àrea del bloc quirúrgic i en el meu càrrec tinc aproximadament 60 persones, entre infermeres, totes elles amb el postgrau quirúrgic i els portalliteres. El més important per nosaltres és que el malalt tingui una atenció personalitzada i que el personal estigui altament qualificat. Disposem d'un equipament modern, pràcticament d'última generació. Tenim un TAC intraoperatori per fer anar els neuronavegadors dels neurocirurgians, que és el primer que es va instal·lar a Espanya. Tenim 3 circuits diferents, segons la cirurgia sigui petita cirurgia, cirurgia major ambulatòria o cirurgia que es faci dins del bloc quirúrgic. Dins de petita cirurgia és un espai una mica diferenciat del que és el bloc quirúrgic central, i allà es fan tots els processos que requereixen un mínim d'anestèsia, en aquest cas en diem sedació, i que tenen una recuperació ràpida, entenem, d'una a dues hores. Tenim el circuit de cirurgia major ambulatòria, en aquí els malalts venen directament des de recepció de l'hospital, els acompanyen administrativa i els deixen en el bloc de la cirurgia major ambulatòria. En aquí hi ha una infermera i un auxiliar que se n'encarregaran de preparar el malalt adequadament per poder entrar dins del bloc quirúrgic, on se li farà el procés que li calgui, la intervenció adient, i llavors retornarà en aquest mateix espai de cirurgia major ambulatòria, on l'atendran en principi les mateixes infermeres que l'han atès quan ha vingut. Això fa que el malalt se senti molt més segur i tingui ja una coneixença de quins seran els seus professionals de referència. Tenim també 3 equipaments per fer cirurgia mínimament invasiva en l'àmbit tant de la cavitat toràcica com abdominal, a banda d'uns altres tants per la cirurgia ortopèdica, artroscòpies tant de genoll com d'espatlla com de cadera. L'altre circuit que tenim és el del bloc quirúrgic central. En aquí els malalts ens entren en un espai que en diem preoperatori, on una infermera i una auxiliar els recepciona, els prepara adequadament per entrar en l'espai de quiròfan i poder fer la cirurgia que tenen programada. Aquests malalts, degut a que la intervenció és més complexa, el seu lloc després de la cirurgia serà la reanimació, que forma part també del bloc quirúrgic central. O, si al seu cas és necessari, com poden ser els malalts de neuro o poden ser els malalts de cardio, aniran directament a la UCI, previ contracte amb la UCI, i el tindran preparat en el moment que surti. També tenim en la reanimació un espai per les cesàries, ja que des del bloc obstètric, quan està necessària, la reanimació se sol fer també en l'espai de reanimació, i en aquí pot estar l'acompanyant i fins i tot el bebè amb la mare fins que no té el llit preparat per poder anar a la hospitalització. El 75% d'aquesta activitat, d'aquestes 9.000 intervencions, es duen a terme pels serveis propis de l'hospital. L'hospital té serveis jerarquitzats, dependents pròpiament de l'hospital, i el 25% restant, això aproximadament, òbviament, per cirurgians associats de diferents especialitats que venen a operar aquí els seus pacients. En total, comptem amb 23 especialitats quirúrgiques per dur a terme aquesta tasca. Com podeu veure, tots aquests procediments fa que l'àrea quirúrgica sigui una àrea molt complexa, perquè hem de lligar tant procediments petits com procediments mitjans com grans i també com procediments altament complexes com puguin ser la cirurgia cardíaca i la neurocirurgia. Això fa que tot plegat
requereix un esforç molt gran dels professionals que tenim treballant amb nosaltres.